Hola, molt bon dia. Dimecres 25 d'abril. Avui és impossible que la vela no siga protagonista. De la importància d'esta data per a la comunitat valenciana en parlem de seguida. El que anem a fer ara és abordar la crònica internacional del dia. Hola, molt bona nit. En part... Hola, molt bona nit. El fervor popular va acompanyar ahir Yasser Arafat fins la seva última morada. Segles després podem celebrar l'America's Cup i així ho ha destacat el president de la Generalitat, Ignasi Pla. En directe a l'edifici Veles Events es troba en part com està l'ambient ara on tu estàs. Explica'ns gràficament. Hola de nou. En part recapitulem quina és l'última hora. És tot per la nostra part des d'ací, des del port de l'America's Cup. Moltíssimes gràcies a tu i a tots els companys perquè els valencians hem pogut veure en directe una imatge inusual i ben curiosa. Això està bé, està molt bé ser agraït sempre. Gràcies, en part. Tornem amb vosaltres per a conèixer els detalls de la cita electoral. Quina lectura fa el govern valencià de les dades de la comunitat valenciana? En part, bon dia, quina és l'última hora? La participació a les 6 de la vesprada, el 54% dels ciutadans de la comunitat valenciana ja havien acudit a les urnes. Són les 10:30, les 10:29, 05 segons exactament, i nosaltres estem esperant a que ens donen les primeres dades de participació. Mentre nosaltres durant quasi tota la vesprada hem vist així darrere nostre moltíssimes persones que estaven convoiant-se, podríem dir, i participant, com havíem dit també abans, de la Festa de la Democràcia. Ara totes aquestes persones el que volen saber és exactament i de primera mà quines són les dades que tenim fins ara. I per això estan reunides al Saló d'Actes, on d'ací a uns minuts esperem que comparega Glòria Marcos. Per tant, en parts del titular, segons les últimes dades que tenim, les dades que tenim fins ara, cap de setmana molt negatiu per als nostres. Molt bé, en part, molt bé. Moltíssimes gràcies. Esta estampa del Nadal obri els minuts de la revista. Laura Grande, bon dia, és 28 de desembre. Laura, i és Dia dels Innocents. Aleshores, avui hem d'anar amb compte. I ara veuran el vídeo que els hem preparat. A la plaça de la Mare de Déu de València, centre de pelegrinatge estos dies. Recorden, ahir i després ahir es va celebrar l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels desemparats, Mare de Déu del I Moncofa, un moment, demanem disculpes perquè hem tingut alguns problemes amb el vídeo. L'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats es clausurava a nit a les 3 de la matinada, quan passava Marta Reglero, la fallera major de València. Allí, a peus de l'altar, ha assegut molta gent, la que ha passat per ahir, per a poder disfrutar i presenciar aquest mantell de la Vergebritat. Dia de nou des de la plaça de l'Ajuntament de València, que com poden vostès comprovar en aquestes vistes aèries, totalment plena de gent quan fa mitja hora que s'ha acabat ja la mascleta. Milers de persones, de valencians i turistes vinguts d'arreu del món que volen visitar les últimes hores i veure esta falla de l'Ajuntament, la mar al vent, poques hores per a que acabe presa per les flames. És tot per la nostra part des d'ací, des del balcó de l'Ajuntament, però vostès tindran més notícies sobre les falles en la segona edició del Notícies 9. Molt bona vesprada. Notícies de l'esport. Fermín, avui podem dir que el color de la teva corbata està de moda. Jo sobretot en part no li porta la contrària, però vamos. Així és, Maria Amparo. El verd, que està, el del desafió espanyol, que està trencant els registres en l'America's Cup. El Canal 9 ha trobat la persona que més segur està en les possibilitats de l'holandès. Es diu Maria Amparo. Molt bé, Fermín, molt bé. Vaig apuntar-me al gimnàs. Tot siga per millorar la seva situació.
dels esports, l'oratge amb Amàlia Sebastià. Hola, bona nit, Lluís. El titular és que l'oratge remet. La tendència es mantindrà de cara als pròxims dies. Fred de nit i ambient més suau durant el dia. Acabem així més notícies en uns minuts per Punt 2 i amb Carme Borta acabem de passar una molt bona vesprada. L'actualitat i en part torna esta nit. Nosaltres ens acomiadem fins demà. Que passen molt bona vesprada. Adéu.